Què heu fet, Silvio, per l'Agrupació Barça Jugadors? L'Agrupació Barça Jugadors, que per ens entenguem és l'agrupació o l'associació dels antics jugadors del Barça, o sigui, els veterans, és l'agrupació que defensa els interessos dels jugadors un cop s'han retirat i que nosaltres hem intentat potenciar moltíssim, fins al punt que quan vam entrar ara fa 5 anys vam decidir que el 0,5% de tots els ingressos de tots els futbolistes professionals anessin per a aquesta agrupació. Això ha fet i això fa que tots els jugadors que poden passar dificultats a les seves vides doncs, tenen un ajut important i no sols solament això, sinó cursos de formació, cursos de reciclatge, en fi, que entenem que doncs, l'agrupació està molt satisfeta perquè permet amb molta dignitat viure i formar-se els antics jugadors que necessiten tot el recolzament després de tants anys que van dedicar al Barcelona.